Gràcies a tots els que hi heu posat hores, feina, temps, diners per ser avui aquí convocats pel Consell per la República. Avui estem aquí per defensar els drets polítics, evidentment, de Carles Puigdemont, d'Oriol Junqueras i de Toni Comín a prendre possessió del seu escó en aquest Parlament. Però, sobretot, estem aquí per defensar els nostres drets com a electors. Vots sense representació, però que són també vots que guanyen eleccions amb programes electorals legítims, amb objectius polítics legítims, com són l'autodeterminació i la independència. Hoy es el día que los diputados deberían estar todos adentro. Y sí están, pero hacen falta tres. Tres que han tenido la confianza de más de 2 millones de votos. Eso no podemos olvidarlo. If they stay silent when that state invents new administrative and judicial barriers to prevent the will of the people from being heard, well then they no longer have the right to call themselves leaders of European democracy. There has never been an empire big enough, an army strong enough, or a regime oppressive enough to deny the will of the freedom of people who refuse to have that will broken. Freedom for Catalonia, independencia. No és una lluita que altres pobles no hagin guanyat. We Slovenians found the way to realize our dreams. You have to rely also on your rights. Nobody can deny a nation the right to self-determination. Ce que vous défendez aujourd'hui, c'est bien plus que le droit des citoyens catalans. Vous défendez aujourd'hui peut-être une dernière chance rare offerte au monde, celle du rêve démocratique européen. Vive la République, vive l'Europe et bisca Catalunya, lliur! Una batalla que jugarem és la dels tribunals internacionals, on a Nacions Unides, el grup de treball, vam tenir una primera victòria. Algunes les guanyarem, altres les perdrem, però aquesta batalla la jugarem perquè reforça la nostra causa política. Però la veritable batalla l'hem de guanyar a Catalunya, com vam guanyar el referèndum d'autodeterminació del 1 d'octubre. Amb persistència, amb unitat, amb determinació, sense reculades. La independència ens la guanyarem nosaltres, us la guanyareu vosaltres, no ens la regalarà ningú. La història és nostra i la fan els pobles. Ho farem. Visca Catalunya lliure.